donar respostes clares i ràpides. Clares i ràpides, però des de la màxima responsabilitat. També des de la transparència davant tots els grups polítics. I també, com us deia, a través d'aquest conjunt d'eines que us hem presentat i que és un conjunt d'eines avaluable, revisable. Hem de ser transparents i, com us deia, hem d'avaluar i explicar la feina realitzada. I això és el que volem fer, precisament, explicar què volem fer, com ho volem fer i rendir comptes quan acabem aquest mandat. I avui volem reivindicar també aquest paper de la Diputació de Barcelona. La Diputació com aquest espai en què els pobles i ciutats han construït un país. Aquest espai on els pobles i ciutats han estat atents a les demandes de la ciutadania. Aquest espai on podem construir i podem destinar aquests recursos a fer un país just, modern i solidari. Un país, en definitiva, del segle XXI. I en aquesta línia us dic que la Diputació de Barcelona vol ser la primera vegueria de Catalunya. Perquè la Diputació no vol ser espectadora del procés, sinó vol ser protagonista del procés d'un nou país. I protagonista del procés d'un nou país, cadascú aquí, tenim representants de totes les formacions polítiques, alcaldes, alcaldesses de totes les formacions polítiques, però és evident que hem d'anar cap a un nou model de país, un model més plural, un model més transparent, un model que es construeixi comptant amb l'opinió dels ciutadans i ciutadanes. Per tant, aquest nou model de país, que el volem més just, el volem més solidari, el volem més modern, el volem amb oportunitats per a tothom, en aquest nou país la Diputació de Barcelona hi vol ser, com una estructura pròpia de Catalunya.